conferencia de esta semana, ¿sabes? La primera en la frente, en inglés. ¿Trompeta? Pues si no sé tocar la trompeta. Pa, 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 pa. En este jaleo, yo no sé si vas a pillar el toc. Sagrada, dis-me la boca, uf. Lore, espera un moment i ara t'ho dic, és que estic a veure si pillo el to. Pa, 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 pa. Loreto, ¿dónde está el to? Jorge, yo qué sé, papá, explica el estilo. El pa crec que el tinc, ara vaig a pel companatge. Esther. En la salsa esta tengo un yo qué sé. Pero Jorge, així n'ha de costar, no? Com vosaltres. Mira a veure si pots dir-me com es pronuncia la cançoneta, com es diu Toqueter. Xiques. Saps què és? Però anem a veure. Mare de Déu! Tota la setmana la gent esperant. Això no pot ser. Jo així no puc treballar, Està tota la gent esperant, sense anar-se ni de Pasqua ni de res, esperant la vostra cançó. La vila ensemble, i ara què fem? No, això no és seriós, Uno té una edat, una reputació. Això no pot ser així. A veure, vos dono un minut a canviar-se, val? I tornar així i fer-ho bé perquè estan esperant molt. Jo tampoc m'he anat de cap de setmana per ahir. Val? Vale. Rapidet. So happy together. If I should call you up, invest your time, and you say you belong to me, and ease my mind. Imagine how the world could be so very fine, so happy together.